el molt honorable Carles Pujol. Benvolguts compatriotes, he de començar dient una cosa que ja s'ha dit al llarg de tota la jornada d'avui, o que jo la vull dir, el valor que representa. El dia 1 d'octubre de fa 5 anys, Catalunya va decidir en un referèndum legal i vinculant constituir-se en un estat independent en forma de república. Ho va fer malgrat l'atac antidemocràtic perpetrat per l'estat espanyol, perquè el terreny de joc al qual vam aconseguir arrossegar-lo no li és propi, és el nostre. És el del desbordament democràtic, el de la mobilització ciutadana, el de la desobediència a la injustícia, és el de la fabulosa combinació de tothom, des de les institucions fins als milions de ciutadans, passant per partits i organitzacions, per fer possible allò que el règim espanyol ens deia que era impossible. L'estat espanyol no podia ni pot competir en res de tot això. Tinguem-ho sempre present, perquè aquesta és la fórmula de la victòria. Aquesta és la gran feblesa d'un estat molt potent i aquesta és precisament la nostra gran fortalesa. I si es tracta de guanyar, ens cal el desbordament democràtic permanent que va començar avui fa 5 anys. Res, absolutament res del que vam fer hauria estat possible sense la participació activa de milions de persones, sense el compromís de col·lectius que encara avui són objecte de la repressió de l'Estat. El referèndum porta els vostres noms i cognoms. Les paperetes i les urnes seran sempre vostres. I per això, passin els anys que passin. No deixem d'expressar mai l'immensa honor i l'agraïment que vaig sentir de ser president d'un país abans de fer tot això. Avui no fem cap acte de nostàlgia, que abandonin tota esperança aquells que tant de Madrid estan com de casa nostra mateix ens demanen que ho deixem córrer, que ens tanquen que ens diuen que no va sortir bé, que hem de superar el dol o que hem de girar full o que hem d'anar per un altre camí que és massa difícil i que el principi de realitat ens aconsella menjar poc i pair bé. Avui avisem a tots aquests il·lusos enterradors que el seu dol es dona per acomiadat. Que no caduquen cap de les causes justes per les quals milions de persones d'arreu del món continuen lluitant, malgrat que ja fa anys que van deixar enrere el seu moment fundacional. Les lluites pels drets civils no s'acaben quan es trenca amb el règim que les oprimeix. Avui molta gent a Europa és víctima del racisme i de la xenofòbia, malgrat que disposem de les legislacions més avançades que puguin existir. A cap d'ells, ningú no gosaria dir-nos que el mandat fundacional, el mandat sorgit quan es van alçar contra la injustícia, ja ha caducat, perquè l'objectiu de tenir una societat justa, sense racisme, sense discriminacions, encara no s'ha assolit. Ben al contrari, és l'existència de tanta injustícia el que ens obliga i ens vincula. El nostre moment fundacional va fer patriotisme. El referèndum ja el vam fer. El referèndum és vàlid i no cal que... És cert, ningú va dir que amb allò ja en fèiem prou, sinó que començava un cicle que s'havien carregat d'incerteses. Ningú no va prometre que seria fàcil, ni que fossin infal·libles. Tota aquesta narrativa que pretén infantilitzar el moviment, que pretén aigualir el que va ser una victòria rotunda i perfectament planificada i executada, és profundament injusta i interessant. Sabíem, i això avui és més important que mai de recordar-ho, que a partir del referèndum teníem dret, teníem la legitimitat d'emprendre
prendre el camí per materialitzar la independència de Catalunya. I seria, també és important recordar-ho precisament avui, que havíem trobat la fórmula de la victòria. Tot allò que s'aparti d'aquesta fórmula i d'aquella legitimitat afebleix i allunya l'horitzó. I és clar que hi ha gent interessada que aquest horitzó s'afebleixi i s'allunyi. A l'estat espanyol, totes les seves estructures hi treballen de valent, i treballen encara avui, i treballaran de valent. Ens espien com ho fan les autocràcies. S'infiltren impúdicament a les organitzacions independentistes, conspiren per fabricar proves i casos judicials que incriminin o ataquin la reputació del moviment independentista i fan servir tota la seva capacitat de pressió perquè la Unió Europea miri cap a un altre costat. Porten 5 anys construint un relat que aquests dies veiem amb més virulència que mai, amb el qual amaguen a l'opinió pública espanyola el que el seu estat va fer a la població indefensa de Catalunya, perquè no ho poden explicar ni a casa seva, perquè la vergonya els perseguirà sempre. I no sé si el que avui estem demanant a tots és que ens mantinguem conjurats a reforçar i a culpar l'horitzó, malgrat cants de sirena o cants de derrota. Que mantinguem el cap alçat i que ens preparem cadascú a casa seva, i tots, col·lectivament, en els grups de xarxes socials, a les organitzacions civils, en els partits polítics i en les institucions, per reprendre la marxa allà on la vam deixar. Avui sabem millor que fa 5 anys quina és la resposta de l'Estat. I avui sabem millor que mai l'Estat no renunciarà a la violència, si cal a la violència extrema, per retenir Catalunya al marge de la seva voluntat. I també sabem com derrotar-los, perquè la fórmula de la victòria la tenim de fa 5 anys. Cal fer-la servir. I sobretot, cal tenir voluntat política de fer-la servir. Aquest, amigues i amics, és el propòsit del Consell per la República. Per això avui mirem més el futur que la passat. Per això l'arribada de l'11 de setembre va desmentir tots els oracles de la rendició. I per això cada nova alta, cada nova inscripció al registre del Consell els irrita i els cou, perquè no els cap al cap la possibilitat que algú es vulgui donar de baixa d'aquesta meravellosa i exemplar monarquia espanyola. Una mirada al futur compartida, una estratègia que sigui filla de l'estratègia de la victòria que sabem que descol·loca l'estat espanyol. No el descol·locarem per més bé que funcioni el govern autonòmic, ni per més impecables que siguin les lleis autonòmiques que aprovi el Parlament. A cadascú li toca fer la seva. És evident, mentre es governa l'autonomia, s'ha de culminar la independència i algú s'hi ha de posar. I tampoc no ens val l'actitud dels que demanen que, en fi, ja m'avisareu quan anem de debò. Algú ha de preparar el que vol dir anar de debò. I això no es fa per generació espontània. I això no es fa deixant que vagi per casa. Aquest és el Consell. Certament, amb totes les nostres limitacions materials i, sobretot, i em sembla que això ja ho sabeu vosaltres, amb totes les agressions de què són víctimes, però amb tota l'ambició, i deixeu-m'ho dir, amb tota la legitimació política per fer. Si avui hi ha una taula a la qual hem d'estar encadenats i de la qual no ens hauríem d'alçar mai, és la taula del diàleg entre nosaltres, entre els germans que la taula on hem d'estar enganxats i justament a ple d'aquesta comunitat. I us vull agrair a tots enormement que hi sigueu, malgrat els problemes que sabem que tenim. Avui tothom és en aquesta taula. I això hem de posar-ho en valor. Costa, certament, ha costat, però avui hem d'estar enormement agraïts amb tota la gent que ha participat i ha fet possible aquesta taula. Una taula on fem possible pressionar i recosir alhora. Que combini amb eficàcia i intel·ligència les diferents fortaleses que tenim. Us tenim a tots vosaltres, malgrat tots els malgrats. Ho vau demostrar a la darrera Diada Nacional, i això és una gran fortalesa. Tenim els vots de la gent representats al Parlament de Catalunya i a la immensa majoria d'ajuntaments del país com ens ha recordat el President de l'Au. I això també és una gran fortalesa. I tenim el reconeixement internacional de les violacions de drets polítics, de les detencions arbitràries i de la persecució política que comet l'estat espanyol contra el moviment democràtic per la independència de Catalunya. I aquesta és una gran feblesa de l'estat que hem de saber aprofitar.
Aquesta ben petit, un estat gran que forcí. Aquells que li agrada ensenyar múscul. Però els seus fonaments, ho sabem, estan corcats, estan podrits. Una monarquia que ve del franquisme, un sistema judicial atrapat en el botó del franquisme que es va renovant generació rere generació, un sistema mediàtic al servei de la claveguera policial i política, un sistema universitari que regala títols als seus polítics i benefactors, un sistema econòmic extractiu que empobreix les regions d'Espanya i una Espanya addicta als diners que extreu de Catalunya cada any i que es nega a anar a rehabilitació. Aquestes bases corcades, podrides, hem de ser capaços de constituir-nos en desbordament democràtic permanent, perquè aquests fonaments no resistiran la vostra força. Mireu, Espanya em va dir per boca del seu president que no faríem el referèndum. Ho va dir clarament, no lo haréis. El seu Tribunal Constitucional, polititzat fins al moll de l'os, ens va amenaçar tot el govern si el fèiem. I tanmateix el vam fer. Però sobretot el vau fer. Vau fer un acte democràtic de confiança en nosaltres mateixos, que és el millor que li pot passar a una societat. Vau ser allò que l'Europa democràtica malda per ser, un poble conscient i actiu, pacífic i respectuós, que es converteix en la primera línia de defensa de la democràcia contra tot abús i tot autoritarisme. Vau ser desbordament democràtic. Ho va veure tot el món fa 5 anys. Europa va veure com milions dels seus ciutadans es donaven de baixa d'Espanya i milers eren agredits de manera violenta per la policia d'un dels seus estats membres. No va dir res. I ara sabem que la pressió espanyola ho va impedir, però va adonar-se efectivament que hi havia un desbordament democràtic. Oh, i tant que se'n va adonar. Deixeu-me dir també a tothom que ens escolti, estiguin aquí o no hi siguin, que tothom tingui clar que els vots que permeten governar les institucions venen d'aquest desbordament. Els vots que avui permeten governar el govern de Catalunya venen d'aquest desbordament democràtic. I per tant és ben normal i comprensible que avui comencem a passar-nos els conjunts de responsabilitat perquè es posin al servei del que vam decidir avui fa 5 anys. Aquest és un repte que el Consell es proposa d'encapçalar per si algú es despista i un cop agafat els nostres vots ja no el veiem mai més. Si no s'avança en la direcció marcada en el referèndum legal, democràtic i vinculant, el Consell té l'obligació de posar-s'hi al davant. Perquè les porres que amenacen la democràcia no es van acabar. Hi ha noves porres, menys evident, però amb idèntic propòsit. Porres de paper, porres polítiques, porres judicials que continuen agredint-nos per impedir la culminació del procés d'independència. Amigues i amics, què hem de fer, doncs, davant d'aquestes porres? La resposta és clara, el mateix que vam fer fa 5 anys. I qui ho ha de fer? La resposta també és clara, els mateixos que hi. Ho hem de fer combinant allò que la societat civil ens demana, pressionar i recosir. Doncs recosim-nos per pressionar millor. Activem-nos per desactivar-los a ells. Reunim-nos nosaltres per evitar que ens divideixin. Preparem-nos per no perdre moments d'oportunitats. En un país, si al nostre país la pluja no sap ploure, fem tanmateix que les victòries sàpiguen guanyar. No som millors que ningú. No som millors que ningú. No som superiors a res. Senzillament som catalans i volem continuar sent. Com un espanyol parla espanyol i un francès parla francès, sense demanar permís i sense haver de fer militància lingüística per demanar la carta d'un restaurant. Volem disposar dels recursos que generem a la posta de treball per erradicar la pobresa i assegurar el benestar de tothom. Volem tenir les eines per ser un país econòmicament pròsper, competitiu, avançat i socialment just. I volem viure en una democràcia on el cap d'estat pugui retre comptes dels seus actes, de la seva corrupció. A la guillotina!
una cosa ben senzilla. Volem respecte i dignitat pel fet de ser catalans. De la mateixa manera que tots els pobles mereixen respecte i dignitat pel fet de ser poble. Tot això ho sabem, que no ho aconseguirem mai, mai dins d'Espanya. I si alguns se resignen, nosaltres no. Doncs ens preparem per no resignar-nos més. Avui hem de cridar més fort que mai, amb totes les veus, les discrepàncies, els accents i els orígens del nostre poble, visca la terra i visca Catalunya lliure. Visca!